Bona nit a tothom. Me n'alegro de tenir una platea tan plena i sobretot amb tants convidats especials i tanta gent que han fet aquesta Terra de Telers que parla d'una família, però també parla de nosaltres, del nostre passat, dels nostres petits i grans records. Terra de Telers és colònia, però també és la mirada d'una nena. Són grans negocis i són petits gestos quotidians. Terra de Telers parla de dones valentes i d'homes amb coratge i per parlar-nos d'aquesta pel·lícula, d'aquesta història tan particularment emotiva, tenim el seu director, Joan-Franc Xarançonet, i bona part de l'estupendo i del meravellós i de l'increïble equip de la pel·lícula. Un aplaudiment per tots ells, si podeu pujar. Podeu pujar tots, sí, podeu pujar tots. Mantingueu les distàncies de seguretat i llavors serà una gran foto. Posem en un zigzag, ens ho hem après. Quina preocupació més fantàstica. Gràcies. Llavors tu parles i si vols dir un... Bé, molt bona tarda a aquesta amable companyia. Per nosaltres i per mi personalment sempre és un plaer poder estar aquí a Roda Barà acompanyat de persones que estimen tant el cinema català, que fa tants anys que estan lluitant per portar el cinema català, tot tipus de cinema català, al públic. Per mi és el millor festival que existeix al món de cinema català i no ho dic per quedar bé, sinó perquè és així, és la realitat. Visca Antonio Barrero, visca Antonio Barrero, tot aquest treball que portes anys i anys fent, i tot el teu equip, que és meravellós. Toni, Cris, ara Pere, no? Pere Vall, tots vosaltres, moltíssimes gràcies. També gràcies a l'Ajuntament de Roda de Barà, que sé que amb el seu esforç econòmic fa possible que puguem tindre esdeveniments tan importants com aquests. Heu deixat això molt, molt maco. Sí, ha vingut, però falta més de la meitat de l'equip. Semblem molts, però és que a Terra de Telers surten moltes persones i us diria un per un, però pot ser molt avorrit, no? Simplement, un fort aplaudiment a tot aquest equip meravellós que en el seu moment donat tothom va portar el seu granet de sorra i que va creure en aquesta pel·lícula que es tenia que haver estrenat fa justament un any aquí i que ara explicarem una miqueta què és el que va succeir perquè realment aquesta pel·lícula ve de tot ja, de tot un circuit comercial que ha fet durant aquests últims temps, el que ens han permès, vaja, fer amb tot això de la pandèmia. Un fort aplaudiment a tots plegats, equip artístic i tècnic. No, i recordem que després de la pel·lícula hi haurà un col·loqui i vosaltres espero que parleu, expliqueu les vostres experiències, expliqueu el que vulgueu, el vostre moment preferit, tindreu l'oportunitat i si no la voleu nosaltres us convidarem amablement a que expliqueu el que vulgueu perquè val la pena doncs, tenir tantes visions i tants punts de vista d'una pel·lícula que és un gran esforç. Va, puc un minut final? Sí. Doncs res, només presentar-vos la pel·lícula, com ha dit en Pere Vall, l'amic. Estem davant d'una pel·lícula que té una sèrie d'objectius, després podrem parlar d'aquelles coses dels dubtes, aclariments, el que vulgueu. Dir simplement que és una pel·lícula de cinema independent, feta amb capital privat, amb l'ajuda també estimable d'una campanya de micromecenatge a Barcami, que com la majoria de les meves pel·lícules han sigut així, mai subvencionades oficialment, és a dir, no us costen ni un cèntim fins a dia d'avui. Esperem que les coses comencin a canviar i el govern comenci a fer cas també al cine independent català que existeix i perquè volem un cine independent català que puguem competir internacionalment i volem molts milions d'euros per poder-lo fer realitat.
La pel·lícula Terra de Telers ret homenatge a totes aquelles persones anònimes que van fer créixer amb el seu esforç i treball al nostre país. Ret homenatge a aquelles persones que el segle passat van tindre que deixar la misèria del camp per buscar un futur millor, en molts casos a colònies industrials o colònies textils, com és el cas de Terra de Telers. També ret un homenatge clar a la memòria històrica del nostre país. Alhora, és una pel·lícula que parla de pèrdues, però alhora parla d'esperança i parla d'il·lusió a través del personatge de la Julieta i dels seus 60 anys de recorregut. I sobretot és una pel·lícula que ret homenatge al pa de paller de la nostra societat, que sou vosaltres, les dones. Per tant, amb molta il·lusió d'estar aquí i espero i desitjo que us ho passeu molt bé, que ploreu, que rieu, però sobretot que mai perdeu l'esperança en aquests moments tan difícils que ens està tocant a viure a tots. Moltes gràcies.